Bona tarda a tothom. Benvinguts al capítol 30 ja de la sèrie Minecraft per a profes. Estem aquí en el nostre petit cementiri al costat de l'ermita per tenir una bona visió del nostre poble. Bé, si recordeu de l'últim episodi us comentava que el que faríem seria començar a desenvolupar una mica aquest petit poble, aquesta vila que hem començat a apuntar durant aquests 30 episodis, tot i que hem anat fent altres coses i hem anat aprenent doncs, les coses bàsiques del Minecraft. I vaja, el que m'agradaria fer abans de passar a altres coses, tancar potser aquesta primera part de la sèrie, no sé si farem una segona part directament o li canviaré el nom i ho farem més en la sèrie Minecraft Tècnic, ja veurem. Tenim la comarca en marxa, com bé sabeu, així que bé, ens anirem organitzant i anirem veient que quedi tot explicat, d'acord? La meva idea és muntar un petit mapa d'aventures també per explicar-vos doncs, com crear els vostres propis mapes, els vostres propis servidors, els vostres propis entorns de joc, etc. Bé, no m'enrotllo més, que si no, la cosa, com sempre, doncs, s'allargarà més del compte. Si us hi fixeu i veieu el nostre món, veureu que tenim tota una sèrie de marques. Ja recordeu que quan vam fer els camins i les diferents zones inicials, doncs també feia servir aquest tipus de sistemes per distribuir l'espai. És quelcom que us recomano que feu sempre quan vulgueu planificar una zona, perquè és la millor manera de tenir una primera idea doncs, de com quedarà tot plegat, d'acord? Mira, en aquesta zona d'aquí, per exemple, el que tenim marcat són diferents cases que m'agradaria construir al voltant d'aquest camí a prop de l'aigua, diguem-ne, envoltant els camps. En aquesta zona d'aquí encara no ho he acabat de decidir, possiblement faci una altra espècie de casa, no sé si una casa o un magatzem, ja ho veurem, però vaja aquí al costat. Aquesta zona d'aquí possiblement la cobrirem amb més camps i obrirem més aquesta tanca. En aquesta zona d'aquí vull construir un mercat, crec que és una cosa molt útil, molt interessant de fer i que m'agradaria doncs, compartir amb vosaltres algunes tècniques per a construir-lo, diguem-ne. I en aquesta zona d'aquí on tenim aquests 3 blocs és on m'agradaria fer un petit port, una petita zona doncs, en la que poguessin arribar doncs, diferents vaixells o petites barques al costat doncs, del mercat, amb diferents mercaderies, etc. Això són les coses que m'agradaria fer per tancar una mica aquesta zona, diguem-ne, de poble, d'acord? Possiblement també en aquesta zona d'aquí, que veieu que he tret el cartell aquest que vam fer servir per explicar les armadures i les armes, doncs construeixi algun tipus d'edifici més semblant a un ajuntament, a la casa de la vila o alguna cosa així. En aquesta zona crec que és ideal per fer-ho, a prop del mercat. Aquí serà una espècie de cartell d'anuncis de coses del poble. I vaja, aquí sobre també, que encara no ho he acabat de planificar, ja veurem si ho farem tot o no, però vaja, també tinc aquesta petita zona en la que m'agradaria posar també 3 o 4 cases més a les afores, d'acord? Desenvolupar tot això que tinc aquí planificat és bastanta feina, bastantes hores, diria jo. Per tant, doncs, tot i que ho farem tot amb el mode creatiu per accelerar al màxim possible doncs, la velocitat de construcció i que la cosa no es faci massa feixuga, doncs no descarto fer alguns talls o fer algunes coses fora de càmera. Per exemple, doncs, si aquí tenim 4 cases per construir, doncs en construiré una en antena, diguem-ne, i les altres doncs, les faré fora d'antena. I aquí una mica el mateix amb les parades del mercat. Però vaja, com us comento, és quelcom que ja anirem veient, perquè a vegades doncs, un s'anima a construir i ho veu doncs, més ràpid i la cosa doncs, val la pena gravar-la tota, però vaja, ja ho anirem veient. I vaja, crec que no em deixo res, bé, segur que sí, però sí, volia comentar, si us hi fixeu, no sé si s'apreciarà a primer cop d'ull, però vaja, he fet una mica de terraformació també de la zona. Com us comentava, és important el tema de terraformació, d'acord? He eliminat tots els blocs de sorra que quedaven en aquesta zona d'aquí, he igualat una miqueta la costa perquè és una miqueta més doncs, orgànica. En aquesta zona d'aquí també vaig obrir una mica més l'espai perquè hi hagi la capacitat de passar-hi vaixells i m'agradaria destruir tots aquests blocs d'aquí doncs, per aconseguir doncs, un pas doncs, una mica més profund, que es vegi més al fons del mar i en el que doncs, puguin passar vaixells. Ja veieu que la zona és bastant bonica. De moment deixo els beacons, tot i que la idea és desmuntar-los perquè, tot i que són una cosa pròpia del Minecraft, doncs no queden massa bé estèticament. Veieu com el mode creatiu és bastant xulo, podem volar i fer algun tipus de captura de pantalla o de mapa de la nostra zona, etc. Ja veieu doncs, el que ocupa aquesta zona que estem treballant. I bé, sense més dilació, començarem a treballar. Em sembla que començarem per la zona del mercat, que tinc algunes idees que he estat pensant i que vull provar. I vaja, no sé si segueixo pensant que em deixo alguna cosa que volia explicar, però ara mateix no... sí, ja sé el que volia explicar. Comentar-vos que algunes de les coses que farem
farem, hi ha algunes eines que ens permeten automatitzar o fer de forma més ràpida, més aviat, doncs aquests processos de creació d'entorns, d'acord? Això ho veurem en la sèrie Minecraft Tècnic o en la sèrie de creació dels mapes d'aventures, en la que farem servir una cosa que es diu World Edit, que ens permet doncs, fer grans accions de forma més o menys automàtica, no? És a dir, puc venir aquí, seleccionar un bloc d'aquí en aquí, dir-li que em canviï la terra per una altra cosa, o eliminar una capa sencera de terra de forma automàtica, o canviar un bloc per un altre, vaja, moltes coses que ara no us vull avançar, però que sapigueu que molt d'aquesta feina, no la creativa, no la d'invenció, no la de pensar els escenaris, no la de triar els dissenys de les cases, però sí la de crear diferents cases iguals, per exemple, doncs és quelcom que podrem fer de forma més o menys automàtica, d'acord? Així també reduirà molt el temps necessari dedicat a crear un escenari, tot i que, com us comentava, penseu que són coses que en principi només les haureu de fer una vegada, perquè després doncs, les podeu reaprofitar. Un disseny que m'agrada, per exemple, ja veieu que amb el mode creatiu, ja ho recordeu, doncs, com que tenim l'opció de trencar blocs de forma instantània, doncs tot és molt més senzill. Fem aquesta zona d'aquí, per exemple, a mode de mostrador, quelcom així. Aquí darrere fem el mateix, busquem una trapa d'aquestes que ens serviran per fer com de porta, d'acord? I així doncs podem entrar i sortir. Una cosa molt interessant és venir aquí i posar un cofre, perquè ara no necessitaré res mentre estigui amb el mode creatiu d'això. Perfecte, així tinc l'inventari sencer doncs, per poder treballar. D'acord, algun bloc més, per exemple, interessant, evidentment, fins que no els conegueu tots, doncs és quelcom que haureu d'anar buscant. El bloc de tocadiscs, per exemple, doncs també sembla com una espècie de caixa o de cofre que podem fer servir per simular una mica allò, un petit magatzem darrere de mostrador, etc. He agafat un cofre trampa perquè hi ha una cosa que no sé si la vaig comentar, però si jo poso un cofre aquí i poso un cofre al costat, se'm transforma en un cofre doble. Però si en canvi poso un cofre trampa, d'acord, veieu que es posa un al costat de l'altre. Això sí em permet posar dos cofres diferents sense cap tipus de problema. Aquest arbre no sé si es quedaran aquí o no, és que m'agrada bastant el disseny, és bastant xulo, així que de moment el deixarem, simplement li trauré unes quantes fulles i posaré aquí un petit magatzem, no? Com si hi haguessin 4 coses aquí, diguem-ne, guardades, d'acord? Podríem posar alguna cosa així, per exemple. Molt bé, ara necessito tanques i necessitaré, sí o sí, diverses coses. Una que possiblement al primer moment no l'entendreu, però ja us explicaré per què. Una mica de fil, i necessitarem catifes de colors. Aquí tinc diferents llanes, però vaja, com que tenim el mode creatiu, doncs ho agafarem directament de l'inventari del creatiu, diguem-ne que és més fàcil. Per exemple, aquesta primera podríem combinar blanc i carbassa, per exemple, i construirem un petit sostre, d'acord? Per exemple, posem 2 d'aquests, 1, 2, 2, posem 2 d'aquests, posem 2 d'aquests, d'acord? I ara, per exemple, podem agafar una llosa i posar-la aquí, i farem... Clar, si jo intento posar aquí sobre una catifa, no tinc una forma de fer-ho, d'acord? Llavors el que fem és posar en aquest nivell posar un fil, d'acord? Que si us hi fixeu, a una certa distància no es veu, ni tampoc ens impedeix acostar-nos ni res, però que en canvi llavors ens permet fer això, d'acord? Que és posar una catifa al que semblaria l'aire. No tenim una altra manera de fer-ho, així que de moment ho farem així. Ara faríem el mateix aquí, intentaríem posar, no ens deixaria, per tant el que fem és posar fil, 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 fil... És difícil de veure, però si us hi fixeu, de forma més o menys suau, apareix una espècie de quadrat negre, d'acord? Que ens permet veure on està la frontera del fil i per tant veure on comencen i on acaben, no? Per poder omplir tot de fil i que això ens permeti posar les catifes. Ho faig així perquè primera em sembla interessant ensenyar-vos la tècnica i segona perquè és la manera de poder fer aquest tipus de sostres una mica més de lona. La llosa aquí no queda tan bé, així que ho canvio, trec aquesta també, aquí toca blanc, per exemple, aquest el fem a ratlles, aquí toca carbassa, veieu que un cop tenim el fil posat no hi ha cap tipus de problema i aquí tenim una petita paradeta. Llavors evidentment aquí podem afegir, per exemple, una cosa interessant a fer, no? Anem a suposar que en aquest cas és un venedor de... La síndria és quelcom que podem fer servir en blocs, per exemple, i una de les coses que podríem fer és venir aquí, posar unes quantes síndries, ho hauria hagut de fer abans, però ara ja puc trencar aquesta escala, passar per aquí, posar síndries en aquí, com si les estiguéssim venent. Una de les coses que podem fer interessants en aquí és, per exemple, posem una tanca en aquí, posem
posem un cartell en aquí i un cartell en aquí, tot i que queden una mica a l'aire, però vaja, no sempre ho podem quadrar tot com ens agradaria. I aquí doncs agafem, per exemple, doncs la síndria, i la síndria daurada no sé què tal li quedarà, ho mirarem, i la posem en aquí, d'acord? Explicant clarament doncs, que en aquesta botiga d'aquí doncs, es venen síndries. M'agrada més la normal, la veritat. D'acord? Em desfaig de les síndries que m'ocupen espai en l'inventari, i vaja, ja tindríem una petita primera paradeta. Això de que quedi com a l'aire no m'acaba de convèncer, però d'aquesta manera doncs, podem explicar que en aquesta botiga doncs, s'hi venen síndries, d'acord? Ara faríem diferents dissenys o diferents opcions perquè no siguin tots repetitius. Per exemple, en aquest cas és molt possible que el tema de les escales, com que és en diagonal, no m'acabi de quedar bé. Per exemple, si jo poso això aquí, així, a veure, i així, i així, i així, i així, molt bé. Aquesta queda estranya i aquesta, molt bé, ara sí. Evidentment ja veureu que en aquests episodis la cosa serà doncs lenteta, Vull dir, el procés creatiu amb el Minecraft sempre és lent, és una mica més feixuc. Anirem fent a poc, que tampoc tenim cap pressa, la veritat. Podem trencar això d'aquí, posar aquesta llosa aquí, fem servir també aquests pilars, diguem-ne, doncs per posar una petita taulada, i vaja, així aniríem repetint el model doncs repetidament. Com sempre intento fer dissenys doncs una mica senzills, que no siguin massa complicats de reproduir, però vaja, crec que ja més o menys ens fem una mica la idea de com va això, d'acord? Aquí doncs ja podem posar els pals a tot arreu, si tenim les estructures fetes. Perfecte. Evidentment això no ho acabarem en aquest episodi tot, ni molt menys, ja us dic, és possible que el desenvolupament del poble ens porti un parell d'episodis o 3, serà amb els que acabarem doncs, la sèrie, com us comentava, però vaja, anem avançant a poc, que és una mica la idea. Aquí fem una mica el mateix que hem fet en allà, aquesta és més quadrada, més senzilla per tant de tancar. En aquest cas doncs posem la trapa en aquí, per exemple, i posem doncs això en aquí. D'acord? Aquí el model torna a ser lateral, amb el qual farem alguna cosa similar en aquesta, que al final ha quedat força bé. I aquí doncs podem fer quelcom així, aquí, posarem una trapa en aquí. D'acord? Molt bé, doncs apa, ja tenim això una mica avançat. Veieu, aquí torno a fer el mateix sistema. Tancarem aquesta taulada una mica doncs també per despedir l'episodi, i així ja tindrem doncs una altra feta. No sé si amb la càmera s'aprecia bé, però vaja, això si us hi poseu vosaltres veureu que no és tan complicat de fer com pot semblar. Aquí farem un patró diferent, així si ens falta algun fil doncs ja el veurem. Per exemple, aquí agafarem una catifa color verd fosc, per exemple, el fil no el llencis, Mir, que és possible que el necessitis. Llavors, vaja, el truc aquí ara és posar una mica el mateix patró, qüestió d'anar fent, perquè posar les cantonades iguals i han de ser diferents. Bé, fàcil de solucionar, oi? Pam, aquesta sí que està bé, verd, blanc, verd. Mira, aquí és on falta el fil. Ara sí, verd. Perfecte. Per tant, ja tenim un altre petit tendal, diguem-ne, de la botiga construïda, i ara doncs faríem una mica el mateix procediment, no? O sigui, posant els marcs, no sé si els he tornat cap allà, posant els marcs en aquí sota, per exemple, també ho podríem fer de fet en cada una de les bandes, per ampliar doncs més la visió del cartell sobre el que es ven. També veieu que podem fer un cartell en el que es venen cartells. No és el cas. Aquí, per exemple, una cosa que queda bastant bé per posar és, per exemple, dinamita, no? És més l'època que simula una mica aquest poble, doncs segurament la dinamita es feia servir bastant per la mineria, així que bé, fem el mateix, trenquem un bloc, posem uns quants blocs de dinamita en aquí, els afegim en aquí perquè quedi clar que aquí es ven TNT, i tornem a posar el bloc doncs tancat. Com resulta obvi, aquest terra doncs hem de buscar la forma que tingui una aparença doncs primera més de mercat, segurament bastant fet servir, i per altra banda doncs una mica més encimentat, diguem-ne, no? Normalment doncs això serà una zona que serà com un carrer, farem la mateixa textura d'aquests camins doncs per aquí també als costats, vaja, intentaré fer com una espècie de placeta, no? Però ja ho veurem, he d'acabar de fer proves, veure quines textures m'agraden més, etc, no? Ja veieu, és anar provant textures, anar provant coses doncs que veiem que poden agradar, i vaja, al final la part gràfica o creativa del Minecraft doncs és gairebé infinita, i és qüestió doncs del gust i l'interès i la intenció una mica de cadascú, d'acord? Molt bé, deixo el marcat ja llest aquí i tanco aquest episodi en aquí, i vaja, ens veiem en el proper, i així doncs acabarem de completar el nostre poble per tancar aquesta primera part de la sèrie. Vinga família, fins aviat i un plat.